Els ausetans van aprofitar les defenses naturals de l'Esquerda per planificar-hi una ciutat. Per tal de defensar-la, van construir una muralla tipus barrera a la cara nord, l'única zona desprotegida. Es va construir en pedra seca amb grans torres rectangulars massisses. A banda de la funció defensiva, la fortalesa era un símbol de prestigi i de referència en el territori. A l'interior de la muralla, els carrers s'ordenaven longitudinalment i transversalment, en forma de retícula, seguint una pauta d'influència clàssica. Tocant a la muralla s'han trobat restes d'un taller ceràmic i d'una ferreria, a banda d'espais amb funcions possiblement militars. A l'oest hi havia més habitatges i, segurament, a la zona alta, estances de prestigi. Al punt més elevat de la península també hi havia un santuari urbà, símbol de la singularitat i organització de la societat ausetana. Audiosubtitulació i audiodescripció Llorenç Blasi. L'Esquerda. Museu Arqueològic.